La pregunta de per què soc creient o per què tinc fe és molt difícil de respondre. Pensava en un dia quan les xiquetes em van preguntar «Mama, tu per què vas triar el papa?» I, clar, si vols respondre-ho des d'una profunditat, penses, bueno, realment no saps el per què, perquè hi ha altres més guapos, o hi ha altres més listos, o hi ha altres més rics, i sempre pots triar un altre, i dius, bueno, però és el que jo volia. Quan em pregunten per què crec, també me resulta molt difícil trobar, i me remonto enrere, i penso, bueno, des de quan crec, per què crec, i realment no tinc consciència de quan vaig començar a creure, perquè és evident que crec perquè els meus pares em van transmetre la fe. De fet, quan algo te ve donat, que tu no ho has buscat, o no t'ho has merescut, o no t'ho has guanyat, doncs no deixa de ser un regal. Per a mi la fe és un regal. Després he anat assimilant que és un regal que Déu m'ha donat a través dels meus pares, que els meus pares han rebut a través dels seus pares, i els meus iaios tenien una fe molt arrelada i molt viscuda en la seva vida, i venia dels seus pares i dels seus pares. Total, penso que la fe és un regal que per a mi és un patrimoni familiar, que ens hem transmès i que jo tinc aquest anhel també de transmetre a les meves filles.